Avui a les entrevistes des de casa coneixem la nova associació de veïns de l'Avinguda Baixador de Valldoreix i parlem amb el seu president, Sergi López. Hola, Sergi. Hola, bon dia, Laura. Encantat. Bon dia. Avui estem tenint problemes amb la connexió, però crec que finalment podrem fer aquesta entrevista, eh, Sergi? Sí. Parlàvem que fa molt poquet que vau constituir l'associació. Per què neix? Neix bàsicament per donar resposta a diferents inquietuds dels veïns i defendre, lògicament, els interessos de tots ells. Tenim veïns que estan sofrint dia rere dia el tema de la pols que s'aixeca al carrer, tenim el problema dels sots, tenim problemes de gent que tira runes, tenim problemes de tapes de clavegueram que estan mal fixades i a vegades estan aixecades, amb la qual cosa pot generar accidents. Tenim problemes de llicències no atorgades per nou veïns, donada la situació del carrer. Llavors, per tot plegat, va néixer l'associació per una mica lluitar per la defensa de tots aquests interessos, que en molts casos es resolen amb una urbanització immediata del carrer, la qual fa temps que ens diuen que es farà i no es fa. Clar, perquè vosaltres porteu temps reclamant. En l'últim ple municipal, que es va celebrar al maig, vau participar de manera telemàtica, l'audiència que es va fer de manera telemàtica. En aquest ple, què vau demanar al govern local? Bueno, vam demanar, bàsicament, en primer lloc, coneixement del projecte. Tenim veïns que ja van comprar una casa el 2003 i la Montserrat Turó els va dir que això seria qüestió de dies i ja han passat gairebé 20 anys. Llavors, finalment, sembla que el projecte es arrenca o que hi ha una redacció en marxa del projecte de carrer del tram que va entre el carrer Eivissa i Passeig Mariscota, i volíem saber la situació perquè, com he dit abans, moltes de les solucions que tenim passen per que el carrer s'urbanitzi. I en aquest sentit, també vam demanar-li al senyor Francesc Duc interlocució amb ell, perquè ho hem intentat des de fa mesos, des de principis d'any, i no hem tingut la sort. Sembla ser que això està canviant perquè aquesta setmana ja tindrem la primera trobada virtual amb ell, però no teníem cap feedback de Sant Cugat, quina era la seva intenció amb aquest carrer. I aquesta reunió cobra més importància encara quan des de dijous passat en el ple de Valldoreix el senyor Puig va dir que Sant Cugat no tenia, s'havia desmarcat del finançament d'aquest carrer. Per tant, ara mateix sembla ser que o els diners els té l'AMD o els trobem a través de subvencions o els veïns tindran que posar més diners. I això és una altra de les lluites que tenim, intentar pagar el mínim. I així se'ns va dir en diferents articles de la premsa, es diu clarament que tot i que el tamany del carrer és més gran, mai hauríem de pagar més que altres carrers, sobretot per les dècades que hem conviscut amb aquest carrer, en aquest estat, amb les torres d'alta tensió, etc. Clar, perquè actualment el carrer és de terra, oi que sí, Sergi? Sí, sí. Potser la pregunta que ens estem fent tots, com és que Valldoreix a Sant Cugat en el 2020, encara hi ha un carrer de terra sense urbanitzar. Per què passa això? Doncs ho desconec. Suposo que el primer motiu va ser tenir les torres d'alta tensió que impedien fer qualsevol urbanització com Déu mana, diguéssim, no? En el moment que el senyor Puig i el seu equip de govern va aconseguir canviar la situació i treure les torres, que van ser llargament demandades pels veïns, doncs ara només quedava urbanitzar-ho i ara és el moment de fer-ho. Llavors, també és una situació una mica kafkiana, com durant tantes dècades s'ha permès construir en aquell carrer i justament des que es treuen les torres es comença a aplicar una interpretació de la llei més literal, diguéssim, i des de llavors, des de fa 5 anys, tenim veïns que han comprat terrenys entre el 2016 i 2018 i no els hi deixen, o fins i tot ara, al gener, i no els hi deixen construir, quan és un carrer que té més de 150 cases. Llavors, al final, si la solució passa per tenir un carrer urbanitzat, per tenir els serveis mínims que qualifiqui els terrenys de solar, necessitem una solució ja. I si ara, no sé si estic empalmant diferents preguntes, però en certa manera, si els 4,8 milions que va dir Sant Cugat que costava el projecte poden ser
un aturador, necessitem una solució intermitja, una solució de 2 milions, una solució que permeti no generar pols, no tenir sots, que la gent no estigui convidada a tirar la runa perquè veu que allò és com una deixalleria i finalment tenir els mínims per poder construir. Clar, perquè, Sergi, qui és el culpable de que la situació estigui així? Per una part tenim l'Ajuntament de Sant Cugat, porteu anys reclamant, per tant, amb diferents governs, ara estem amb un govern multipartit d'esquerres, entenc que el govern de Convergència també no ha urbanitzat la zona, i per una altra banda tenim també l'EMD de Valldoreix. Què és el culpable d'aquesta situació? Suposo que en realitat... Bé, potser seria fàcil culpar algú, però jo crec que en veritat no hi ha cap culpable concret, sinó una mica els contextos que s'han anat visquent constantment. No? Jo suposo que quan el senyor Damià Calvet deia que abans de les municipals del 19 estaria fet al carrer, doncs ho deia perquè realment ho creia. No? I també hi havia les voluntats i suposo que la situació econòmica ho anava permetent, però la realitat és que no es va signar cap acord entre la MD no, i Sant Cugat. Per tant, suposadament, perquè potser pensaven que seguirien guanyant o seguirien governant, no? Junts per Sant Cugat. Uh-huh. La realitat és que va canviar el govern, no es va deixar res escrit i, òbviament, Sant Cugat potser té una part legal de dir em desentenc, no finançaré res d'aquest carrer, és de la MD, però en el fons, per una altra banda, hi ha un tema ètic, hi ha un tema moral de dir la MD de Valldoreix és Sant Cugat, si no s'independitza, no? Per tant, és Sant Cugat. Amb molts carrers adjacents, sobretot a la proximitat amb Mirasol, són efectivament de Sant Cugat. I, per tant, tots els problemes que actualment tenim de la sorra, que després de posar-la plou i genera taps a la riera, doncs això afecta Mirasol. Per tant, per ser de Sant Cugat, en segon lloc o en primer lloc després de ser de Valldoreix, perquè afectem i tenim una àrea d'influència amb el barri de Mirasol. I perquè, bueno, no es va signar res amb el govern anterior, però hi ha una certa complicitat amb el govern de Sant Cugat en tant en quant estan fent ells els redactats, les licitacions, i no les està fent la MD de Valldoreix. Vull dir que això és una... Sembla com que hi ha un treball en equip. Per tant, jo espero del senyor Duc que trobem una partida econòmica de Sant Cugat per finançar part d'aquest carrer, però en cas contrari, doncs, que ens ajudi a trobar una solució que faci potser d'àrbit i que trobem una solució que permeti fer una construcció l'any que ve, si no pot ser aquest any, que donis resposta a tots els problemes que tenen els veïnats. I a mi se m'acut simplement posar els serveis que ens manquen, una capa de rodadura, que seria una solució transitòria que s'ha utilitzat en molts carrers, com el carrer Sant Sebastià, per exemple, que em ve al cap, doncs una banda de rodadura, uns serveis mínims, una vorera, i potser ens hem de replantejar si hem de fer una urbanització més severa d'aquí més temps, no? Però si amb això solucionem a la pol, solucionem els sots i els veïns que han de construir poden fer-ho, doncs trobem aquesta solució intermitja. No seria just que perquè no es troben els diners, no es troben les subvencions, Sant Cugat s'aparta i etcètera, etcètera, poguéssim, no podem acceptar estar 5 anys més en aquesta situació de deixadesa. Responent una mica a la pregunta d'abans, encara li diuen això al París de Car de Sant Cugat, no? D'un carrer on la gent s'embala, on la gent corre, hi ha hagut possibilitat d'accidents i al final necessitem aquestes solucions. Quins problemes teniu al veïnat? Perquè m'està venint ara tots aquests temporals de pluja que hem tingut, per exemple, el temporal Glòria, que ha plogut moltíssim. Quins problemes us trobeu a diari als veïns de l'Avinguda Baixador? Hi ha el que és fàcil d'entendre és el tema de la sorra, de la pluja, i que després provoca rieres, o taps a la riera, perdó, a Mirasol. Això és el més evident. El problema és que després de la pluja es torna a ficar a sorra i tornem. També la sal és un altre problema. Tirant sal i també genera incomoditats. Aquestes solucions de tirar sorra o sal no solucionen tampoc el problema dels sots. Molts veïns tenen un sot davant de l'entrada del cotxe i cada cop que surten piquen amb el morro.
Alguns han arribat a gastar 400 euros en reparacions de frontal o amb la moto, per exemple. Després tenim el problema que entre Passeig Nart i Passeig i Rambla del Jardí és una via que la gent utilitza molt freqüentment per escurçar. Llavors, què passa? Que sobretot serveis de paqueteria o furgonetes de gent de la construcció, no, diguéssim. Llavors, baixen ràpid, baixen aixecant pols i fins i tot, depèn de la inclinació del carrer, a vegades cauen pedres directament a la cuina de la gent o al menjador de la gent perquè passen la valla i entren per la finestra, no? Tenim veïns que tota aquesta situació ja els hi ha sobrepassat i comencen a demanar a la gent que baixin la velocitat o tal. I encara la gent s'encara amb ells. Vull dir, i potser apropen el cotxe per fer-los veure que els hi volen fer mal. Per tant, ja s'estan arribant a situacions que no voldríem que anessin més enllà. Per tant, una de les altres propostes que posem com a solució transitòria fins que no s'urbanitzi bé el carrer és posar d'alguna manera aquests blocs de ciment que hi ha a les mitjaneres per intentar aturar o fent, no sé, posant-les en ziga-zaga o com sigui perquè els cotxes no puguin baixar recte i a gran velocitat, sinó que tinguin que fer ziga-zaga, sobretot entre el tram Nart i Rambla del Jardí. Llavors, això és el dia a dia i depèn del dia increpa, bueno, molesta més la situació. Sergi, moltíssimes gràcies per atendre'ns avui. Has dit al principi de l'entrevista que teníeu en breu una trobada virtual amb el tinent d'alcaldia d'Urbanisme, Francesc Duch. Ja ens explicareu a veure si s'ha arribat a alguna conclusió que agradi en aquesta nova associació de veïns de l'Avinguda Baixador de Valldoreix. Gràcies. Moltes gràcies, Laura. Un plaer. Gràcies. Bon dia. A tu.